Després de la batalla viscuda al camp de la Rapitenca a l'última jornada de Lliga, les aigües ja es troben més calmades i ara cal centrar-se en el compromís del pròxim diumenge. El davanter Walid Medde, que va ser l'autèntic foc mediàtic del maig a Terres Tarragonines, cada cop va assimilant més cap al seu estil de joc i pel seu caràcter, els adversaris l'aniran a buscar contínuament en forma de provocacions i fins i tot agressions, com va passar diumenge passat. Mica en mica, Walid va madurant per aguantar de la millor manera aquests fets i seguir mostrant la seva qualitat en el terreny de joc per ajudar l'equip. La verdad, con el paso de los días, pero sí que lo pasé mal, la verdad. O sea, hubo un momento yo que estaba sufriendo dentro del campo y no quería seguir jugando, la verdad, pero lo tuve que aguantar y lo aguanté bien. Y la verdad que desde el año pasado ya vienen más a buscarme y eso, pero lo veo gestionando cada vez mejor y cada fin de semana pues sí que parece que va aumentando, pero bueno, lo estoy intentando gestionar de la mejor manera posible. També hem pogut saber que durant la pròxima setmana podrien ser una o dues les incorporacions que durà a terme l'equip per tal de reforçar-se i mirar de redreçar el rumb a la Lliga.